Hola a tots, en aquesta sessió parlarem una mica de les comandes bàsiques per moure'ns a nivell bàsic en el que és l'entorn Linux, en un sistema Linux. Jo farem una distribució amb un Ubuntu 20.04, però en general en qualsevol altra distribució aquestes comandes aplicaran. El que farem serà obrir un terminal per fer-ho en un entorn gràfic, això és l'entorn que ens permet treballar amb consola, que en molts sistemes Linux és la manera més habitual de treballar. La faré una mica més gran, amb les tecles Control i més, m'amplia el zoom el tamany de lletra, perquè així ho veurem millor, del terminal. I la primera cosa que hem de conèixer una mica de Linux és com s'està muntat el sistema de fitxers més bàsic, perquè així ens mourem entre directoris i veurem una mica les comandes més bàsiques. N'hi ha una que és pwd, la primera que veiem, que és la que ens diu en quin directori estem ubicats en aquest moment, dintre del que és la consola. Per defecte, quan ens connectem en el terminal, la sessió que es crea, l'entorn que es crea de terminal, anem a la nostra home, el que es coneix com la home. La home és cada usuari, habitualment es crea aquest espai que es coneix com a home, que està ubicat dintre d'aquest directori /home, i en aquest cas té el nom de l'usuari, que en aquest cas és el meu nom, Jordi. Com sabem que estem a la home? Ho sabem per aquest símbol d'aquí, per aquest símbol d'aquí, que ens està dient, sempre que veieu aquest símbol, és que està ubicats ara mateix a la home. I sempre que hi hagi dubtes de en quin directori esteu ubicats, feu la comanda pwd i us ho diu. Linux estructurar el sistema de fitxers, i ara ho veurem amb la comanda ls, que és una altra que és molt útil d'utilitzar, que és la de llistar un contingut d'un directori, no d'un fitxer, ja ho veurem, d'un directori. Si fem ls barra, fixeu-vos que ens està tornant a tots els directoris i fitxers que hi ha en aquesta barra. Què és aquesta barra? Aquesta barra és l'arrel. L'arbre de fitxers de Linux comença amb una arrel, que és aquesta barra, i a partir d'aquí hi ha els diferents directoris. Per tant, ara el que hem fet és llistar el contingut d'aquesta arrel. Com veieu, aquí hi ha com diferents directoris, un dels quals és home, que és precisament on estem ubicats ara. Per tant, sapigueu que tota ruta de fitxer de dispositiu, com ja veurem en altres sessions, tot arranca des d'aquesta root, des d'aquesta arrel del sistema Linux, que representa tot fitxer. D'acord? Llavors, això ja ens fa indicar una diferència que parlarem i que és interessant que comencem a veure, que és el que són els path absoluts i path relatius. Si jo faig un ls, llisto del directori actual, llisto del directori en el qual estic ara mateix ubicat, que en aquest cas és la meva home. Si jo faig la comanda cd em permet canviar de directori. Si jo, per exemple, me'n vaig al directori etc, que en aquest cas és un path absolut, perquè li estic dient anem al directori etc, que comença a l'arrel, /etc, he canviat de directori, m'ho està marcant aquí la consola, la shell, i aquí jo ara puc fer un altre ls i llisto tots els fitxers i directoris que hi ha dintre d'aquest directori. La comanda ls, perquè ens doni més informació que ens és útil i interessant, és ls-la. Aquests dos atributs, tota comanda en Linux, o la majoria de comandes en Linux, tenen paràmetres. I aquests paràmetres, amb la utilitat man, podem veure quins són aquests atributs, quins són aquests valors, però en el cas de la comanda ls-la ens permetrà veure la informació extesa de cadascun d'aquests fitxers. Aquí ho tenim. Ara ja no només veiem el fitxer, sinó que veiem tota la informació associada a cadascun d'aquests fitxers. A destacar algunes coses interessants a hores d'ara, per no liar-nos molt en aquest inici. Aquesta D d'aquí davant ens indica que és un directori, si hi ha un guió ens indica que seria un fitxer, aquí tenim el nom del fitxer, tenim l'usuari i el grup al que pertanyen i el tamany que té aquest fitxer. Ja ho veurem després més detalls, ara tampoc és qüestió que entrem massa a fons. Sí que és important de saber aquests dos punts d'aquí i aquest punt d'aquí. Què vol dir això? En tot directori tenim el punt que ens representa el directori actual i els dos punts que ens representa el directori pare. Això ho farem servir per crear rutes relatives que ens seran útils en segons de quines ocasions. Però que sapigueu que aquest punt i dos punts estarà sempre en tot directori, perquè ens marquen això, el directori actual i el directori pare. Per exemple, la comanda que hem fet servir abans per canviar, que hem fet el cd, si ara fem cd punt, el que faig és anar a l'arrel, perquè com que he fet cd punt, el que faig és tornar a un directori interior, i el directori interior és l'arrel. Si ara faig l'ls, torno a tenir
el llistat de l'arrel. Si faig l'ls-la aquí, doncs també tindré els atributs de cadascun d'aquests fitxers, podré veure si són directoris, si són enllaços, aquest L vol dir que és un enllaç, ja arribarem a això, etc. I també ens està dint els permisos. Molt bé. La comanda cd, sense cap paràmetre, ens porta a la nostra home. Fixeu-vos que només posar cd sense cap altre atribut hem anat a parar a la home. D'acord? Aquesta home, si ara fem un ls-la, podem veure tots els fitxers que té definida aquesta home de l'usuari, amb els seus directoris, etc. Llavors, una altra comanda molt útil, bàsica de sistemes, és la de crear, per exemple, un directori. Farem un directori de prova. D'acord? Fem mkdir prova i ens crea aquest directori de prova. Podem veure que ens l'haurà creat buit aquest directori. I ho podem veure utilitzant la comanda ls i d'una forma relativa. Si posem ls, i fixeu-vos una cosa interessant amb el tema del tabulador. Jo ara li he donat a la tecla tabulador i m'acaba de completar tot el nom del directori. Si hi hagués més d'algun que es digués pro o tal, hauríem d'escollir a quin volem anar. Però en aquest cas és molt útil, acostumeu-vos a utilitzar el tabulador perquè us ajudarà a l'hora de buscar de completar els noms de fitxers o de directoris. Sempre és útil que us hi aneu acostumant. Si faig aquest ls prova, fixeu-vos que em surt buit. Fixeu-vos, aquest ls prova és el mateix que aquest ls d'aquí. Home, Jordi, prova. És el mateix. El que passa que aquest d'aquí l'hem fet d'una forma relativa, perquè fixeu-vos que és relatiu al directori actual on estic, en aquest punt. La barra sempre ens separa, o sigui, a part de ser l'arrel, ens separa el que serien els diferents nivells de directoris, i aquest el que he fet és un llistat de forma absoluta, començant per la barra de l'arrel, directori home, directori Jordi, directori prova. Per tant, això seria de forma relativa i això seria de forma absoluta. El resultat és el mateix. Però hi ha ocasions en què serà interessant que utilitzem una forma o que utilitzem l'altra. Ara, per exemple, crearem un fitxer dintre d'aquest directori prova. Hi ha una comanda molt bàsica per crear un fitxer buit, que és touch, i el crearem de forma relativa. Prova, i li direm fitxer u.txt, per exemple. Si ara tornem a fer el llistat, si en el terminal, perquè sapigueu i eviteu haver-vos de copiar moltes vegades o tornar a escriure el text, si feu la fletxa amunt us recupera les últimes comandes que heu executat. Per tant, a vegades us és interessant fer-ho així per evitar-vos d'escriure tantes vegades. Fixeu-vos que amb aquest ls ara ja ens surt aquest fitxer 1 que s'ha creat amb la comanda touch. Hem creat un fitxer, simplement està buit. Com podem veure el contingut d'un fitxer? Doncs amb la comanda cat és una altra comanda molt interessant que ens permet veure, ara ho farem de forma relativa, prova, fitxer u.txt, fixeu-vos que quan he escrit fitxer i he apretat tabulador i m'ho ha omplert el nom i no em surt cap contingut, perquè aquest fitxer està buit. Amb Linux, una comanda molt útil per editar fitxers és la de nano. Nano, prova, ho fem de forma relativa, fitxer u.txt. I aquí el que podem fer és nosaltres editem amb el contingut que vulguem aquest fitxer de text. Això és molt útil utilitzar-ho quan, per exemple, editem fitxers de configuració o s'editen, si bàsicament són això, fitxers de configuració o fitxers de dades, ja siguin CSVs, fitxers en els quals hi ha les dades, diguéssim, en brut, no són a través de cap eina d'editor de textes, ni d'Excels, ni de fulles de càlcul, doncs el nano serà una de les nostres eines molt útils per editar aquests fitxers. N'hi ha d'altres que cadascú utilitzi la que millor li vagi, però aquesta és una de les més comunes. Amb el nano, per gravar els canvis, perquè els hem de gravar un cop els hem fet, amb Ctrl+X ens diu si volem guardar els canvis, li diem que sí, ens diu a quin nom de fitxer podem escriure, que és just el que li hem posat nosaltres. Si ara poséssim aquí fitxer 2 ens gravaria fitxer 2, gravarem el fitxer, i d'aquesta manera, si ara tornem a fer el cat que hem fet abans, fixeu-vos que ara aquest fitxer ja té contingut. Per tant, sabem llistar el contingut d'uns fitxers i sabem editar-lo amb el nano, aquest contingut. Molt bé, una altra cosa. Ara, per exemple, entrarem dintre d'aquest directori. Com podem entrar dintre d'aquest directori? Doncs simplement cd prova. Fixeu-vos que si aquí féssim cd prova també funcionaria, és a dir, amb el punt, o si no s'hi posa el punt ja s'indica que és un directori que està ubicat en el directori actual. Aquí dintre de prova tenim aquest fitxer. Molt bé. Jo li puc veure tots els seus atributs,
estesos, la crea l'usuari Jordi, en la data i l'hora d'avui, que estic gravant això, i amb els permisos que ja veurem quins són. Una altra comanda molt útil en Linux és la còpia de fitxers. Jo puc copiar aquest fitxer 1.txt a un fitxer 1, li posarem copy.txt. Aquesta comanda, la comanda cp, sempre ens funciona igual. Origen, que és aquest fitxer 1, destí, que és aquest fitxer d'aquí. Per tant, si ara llisto el contingut d'aquest directori, veureu que ja té dos fitxers. Per tant, la comanda cp ens serà molt útil per copiar fitxers. Fixeu-vos una cosa, aquesta comanda, la cp, el que ens ha fet és copiar aquest, per tant ens ha mantingut el fitxer 1 i ens ha generat un fitxer 1 copy.txt. Hi ha una altra comanda molt útil en sistemes Linux, que és la comanda move. La comanda move el que ens fa és diverses coses. Una, ens servirà per renombrar els fitxers. Imagineu-vos que ara aquest fitxer 1.copy que l'he dit, aquest és el fitxer que he copiat ara mateix, li canviaré el nom a fitxer 1 còpia.txt. Amb la comanda move, i ara faig un ls, fixeu-vos que ja m'ha canviat el nom del fitxer. Per tant, aquesta comanda move ens servirà per renombrar fitxers. Per què més ens servirà la comanda move? Ens servirà per moure un fitxer. És a dir, el copy ens manté el fitxer del qual fem la còpia i en creem de nou. La comanda move el que fa és moure la ubicació d'aquest fitxer. Què farem, per exemple? Podem moure aquest fitxer, fitxer 1 còpia.txt, aquest fitxer que tenim en aquest directori, el mourem a un directori temporal que utilitza el Linux per poder guardar allà fitxers temporals, que es diu /tmp. I el que farem amb aquesta comanda move serà moure aquest fitxer utilitzant una ruta relativa, perquè és aquesta que estic en el fitxer. Aquí on he posat /home, /jordi, /prova, /fitxer 1.còpia, fitxer 1 còpia, perquè ja estic aquí. No té sentit posar tota aquesta ruta absoluta. Aquí és quan veieu que es pot jugar amb rutes relatives o absolutes en funció del que ens interessi. Però ara sí que m'interessa posar-li una ruta absoluta perquè el vull moure a tmp. Per tant, li dic que el mogui a tmp, a la carpeta tmp, al directori tmp, i aquest punt el que està dient és que conservi el mateix nom que té en l'origen. Per tant, un cop executat aquest move, si ara faig un ls, i fixeu-vos que ara aquí sí que ho faig de forma absoluta perquè jo estic dintre de prova, si faig un ls de tmp hi ha diversos fitxers, però un d'ells fixeu-vos que és el fitxer 1 còpia. Si faig un ls al directori actual, aquest fitxer ha desaparegut. Per tant, el move el que fa és moure'ns un fitxer d'una ubicació a una altra. Per tant, la diferència entre copiar i moure. Dos fitxers. Per tant, aquesta diferència és important de saber-la. Una altra qüestió interessant. Jo puc crear un fitxer, ara en crearem un de nou aquí, amb el nano directament, fitxer 2.txt, li posaré un contingut, simplement el gravaré, amb el fitxer 2, el gravo, sempre amb el nano veureu que a baix teniu l'ajuda per saber les comandes a fer, Ctrl+X és per sortir, i llavors quan es demana si volem gravar hi ha el nom del fitxer. Fixeu-vos, amb la comanda cat, una altra vegada jo puc veure el contingut d'aquest fitxer. Fixeu-vos que ara, què ha passat jo? Faig fitxer i tabulador i no m'acaba d'omplir. Per què no m'acaba d'omplir? Perquè hi ha el fitxer 1 i fitxer 2 i no sap quin vull escollir. Llavors li faig un cat del fitxer 2.txt, aquí tinc el contingut d'ell. Jo aquest fitxer el puc esborrar. rm fitxer 2.txt. La comanda rm el que fa és borrar-nos fitxers. Per tant, amb aquesta comanda ens eliminem aquest fitxer i si ara faig un ls, fixeu-vos que només tinc el fitxer 1.txt. Si vaig un nivell més enrere, i ara el que vull fer és intentar eliminar el directori prova, ara estic a la meva home, tinc el meu directori prova aquí dintre, puc utilitzar la comanda rmdir per borrar un directori. Però què passa? No podem eliminar un directori amb la comanda rmdir si no està buit. Per tant, què podem fer? Primer eliminem el fitxer que hi ha dintre de prova, fixeu-vos que ara ho faig en path relatiu, rm prova fitxer 1.txt, l'elimino, i ara, si faig l'rmdir de prova, ja em funciona, perquè el directori està buit. Una altra manera d'eliminar fitxers i directoris estiguin, o sigui, directori inclòs, encara que tingui contingut,
és amb la comanda rm-rf i el nom del directori. Si haguéssim executat això, ens hauríem estalviat primer d'eliminar els fitxers que hi ha dintre i directament hauria eliminat tot el directori. Ara, doncs, no ens ha donat error, però és que tampoc ha funcionat perquè, evidentment, el directori ja l'havíem eliminat abans. Per tant, aquestes són les comandes bàsiques que us volia ensenyar així d'inici per saber-vos moure i sobretot el tema d'aquest de path absolut i path relatiu, els camins fins a arribar a un fitxer. Quan esteu configurant, és el que si ara estem a la vostra home i heu de configurar un fitxer de configuració, doncs jo el que faig és poso directament el path absolut a aquest fitxer, perquè si no, el que hauria de fer si ho fes de forma relativa és, fixeu-vos, aquí he anat de forma absoluta i si ho fes de forma relativa què hauria de fer? Hauria de pujar un nivell, hauria de pujar un altre nivell per arribar a l'arrel, després entrar a etc, després entrar al directori netblanc, per exemple, de configuració i arribar al fitxer. Escriure això és com més difícil, no? I hem de pensar a quin directori anem, de fer-ho de forma relativa, que no pas fer-ho de forma absoluta. La forma absoluta és des de l'arrel del sistema Linux a quin fitxer, en aquest cas, volem anar. Si fem el nano, ja directament tenim el fitxer de configuració. Molt bé, doncs fins aquí aquesta primera introducció ràpida i breu de com moure-us una mica en el que és l'entorn terminal, una mica en el que és l'entorn de sistema i de consola més bàsic, i a partir d'aquí doncs ja anirem avançant amb diferents punts. Gràcies.